i a les presentacions anteriors. Bàsicament, primer suposo que tots ens coneixem aquí i aquesta presentació la fem des d'Independents per Salt. Precisament nosaltres no som l'equip del govern de l'Ajuntament, nosaltres no hem fet aquests pressupostos, nosaltres no ens tocaria fer aquesta presentació, però com a tema que creiem que és important en un ajuntament i en tot el que tracta institucions públiques, que és el tema de la transparència i la participació, nosaltres creiem que és molt important que la gent del carrer, els veïns, coneguin tot el que es fa en un poble. A més, els pressupostos, al nostre entendre, és la part o aquell punt en el qual es plasmen totes aquelles polítiques que vol fer l'equip de govern. I malgrat que estiguem en unes situacions molt complicades, en les quals no hi ha diners i tot el dia estem sentint a la tele que no hi ha diners, malgrat això, allò que es fa amb un pressupost, allò que es consigna en un pressupost, siguin ingressos, siguin despeses d'una manera o d'una altra, indica i explica cap on es vol anar o quin camí segueix l'equip de govern de torn. Per tant, nosaltres el que farem aquí és fer aquesta presentació de pressupostos. La presentació de pressupostos la volem fer precisament per desfer aquest greuge que d'alguna manera creiem que es té amb els veïns. I d'una manera així explicativa de què és el que volem fer aquí és això, volem trobar una fiscalitat més justa. És a dir, hosti, esclar, vosaltres no feu els pressupostos, no els fem els pressupostos. Però volem explicar una mica per què. Perquè estem en una època de crisi, perquè hi ha moltes retallades, perquè hi ha molts veïns que passen moltes dificultats i creiem que cada vegada és més imprescindible que la gent sàpiga on van els diners i que la gent sàpiga què se'n fa d'aquells diners que se'ls reclama segurament amb puges de cada any. Doncs nosaltres el que plantegem és precisament això, acostar la política al poble. Nosaltres creiem que aquest tipus de debat, de fet en l'últim ple, que era la presentació i aprovació dels pressupostos, vam fer un prec a l'equip de govern i els vam dir que fes una exposició pública, que fes una audiència pública que es diu de pressupostos per explicar a la gent què és el que es feia, què és el que es plantejava per aquest pròxim any i que s'avingués una mica, no només donar-ho a conèixer, que és una part molt important, perquè ho explico per experiència pròpia, és a dir, tant l'Eva com jo dintre de l'Ajuntament portem encara no 8 mesos o 9, són els primers pressupostos que hem hagut de treballar directament per poder-los nosaltres discutir, per batallar dialècticament dintre d'un ple. Vol dir que ens hem hagut d'empapar de moltes coses, i en aquest procés també hem vist que és impossible que la població que no ha estat en un partit polític tractant uns pressupostos o que tan sols llegeix, s'informa a través de la premsa, pugui entendre massa res del que són els pressupostos. Per tant, nosaltres creiem que fer aquest pas d'explicar-ho ajudem a la població a poder entendre una mica més, si es pot, tot el que s'està fent. I per altra, creiem que no només s'ha d'explicar, sinó que el que hauríem de fer és que aquestes sessions, que en aquest cas no hi aplica perquè nosaltres no governem, però haurien de tenir part participativa, és a dir, que tots aquells de vosaltres que us interessés fer algun prec, fer alguna proposta, fer alguna cosa que creiéssiu que fos interessant a tenir en compte amb uns pressupostos, doncs s'haurien de mirar de recollir. Nosaltres, suposo que en el transcurs d'aquest pròxim trimestre mirarem de plantejar, de presentar a l'Ajuntament una moció perquè els pressupostos de l'any vinent, que s'haurien d'aprovar abans d'acabar l'any, no com aquests que ja fa anys que anem aprovant els pressupostos un cop ha passat l'any ja, doncs volem presentar una moció perquè es facin uns pressupostos participatius. Malgrat la poca consignació de diners a inversions i despeses una mica a escollir que hi pugui haver, nosaltres creiem que s'ha de començar per algun costat.
I plantejarem algunes opcions, plantejarem algunes idees i estaria bé que això no ho haguéssim de fer nosaltres, sinó que ho comencés a fer el mateix consistori. De fet, com comentava, els espais de debat que són importants, no només també de pressupostos, sinó que estaria bé per qualsevol qüestió que pugui afectar la ciutadania, que són moltíssimes, o gairebé totes les que passen per l'Ajuntament. Evidentment no anirem a tractar burocràcia massa detallada, perquè d'això no arribarem enlloc, però per exemple ens podem trobar que algú, suposo que gairebé tots deveu haver sentit últimament pels diaris, o llegit els diaris, sentit per la ràdio, que es torna a parlar sobre si el tren de mercaderies passarà o no passarà pel nostre poble. Doncs nosaltres creiem que això és una cosa de poble, de ciutadania, i que s'hauria d'explicar tots aquells passos que l'Ajuntament vagi endegant per poder evitar, per exemple, això, que és la nostra postura i la que se'ns ha indicat des del propi equip de govern. Nosaltres creiem que això s'ha de poder estendre i la ciutadania ha de poder donar la seva opinió, ha de poder explicar realment és que volem que passi el tren aquí, volem que passin 1.000 infraestructures més que s'han plantejat de passar, per exemple, per la zona de l'Estret. Això creiem que hem de començar a democratitzar una mica més totes aquestes institucions que tenim. Principalment pel que parlem aquí en aquest últim punt, que és fomentar el coneixement i l'esperit crític vers la política municipal. És a dir, no n'hi ha prou, o no, és molt perillós que només es facin política aquells partits que estan representats en l'Ajuntament. I això és perillós perquè es agafen vicis, es comencen a fer coses d'esquena a la ciutadania, i això crec que és responsabilitat de tots. Primer, evidentment, dels que governen a donar-ho a conèixer, però després també de la ciutadania per implicar-se una mica més i aconseguir aquest esperit crític davant de tot el que s'està fent, que ens afecta, perquè malgrat que ens semblin ara un toston els pressupostos que us presentarem, home, doncs són importants. Mirarem de fer-ho el més didàcticament possible, amb les nostres capacitats, però creiem que són importants. Sigueu lliures, com que també estem així en grup reduït, de tallar si voleu preguntar alguna cosa, no tingueu por per poder aclarir alguna cosa que nosaltres puguem saber, perquè clar, també ho hem de dir, que nosaltres coneixem aquests pressupostos, no els hem fet nosaltres, els coneixem des de fa 3 setmanes i de fet nosaltres explicarem tot allò que sapiguem. Ara farem una exposició de com es composa un pressupost, perquè tinguem clars segons quins termes, perquè si comencem a parlar de capítols i comencem a parlar de partides i coses d'aquestes, tinguem clar què és el que estem explicant. Mirarem que no sigui massa feixuc. I després anirem a veure el detall de com estan distribuïts els pressupostos d'aquest any 2012 i acabarem amb una perspectiva d'independents parcial que creiem que s'hauria d'abordar en aquests pressupostos, que és precisament, si els que vau poder seguir l'últim ple, nosaltres vam fer una sèrie de propostes, vam abstenir en aquests pressupostos, però el tornarem a explicar una mica aquí, si algú vol preguntar, amb aquesta possibilitat d'explicar-nos una mica més tranquil·la. L'Eus us explicarà què és un pressupost exacte. Bé, com ho deia en Ferran, molt bona nit a tothom. Aquesta primera part el que farem una mica és explicar com es compon un pressupost. Partim de la idea que tothom més o menys pot saber el que és un pressupost, però hem de deixar una mica els termes més clars. Bàsicament és l'eina bàsica de gestió dels recursos municipals. Són els diners que tenim, que entren a l'Ajuntament i que surten i com ens els gastem. I és el que ve a reflectir aquest document. És un document comptable que reflecteix el finançament del municipi. El que sí que també hem de tenir molt clar és que no és un document neutre, perquè els números mai han sigut neutrals. Tu gastes o inverteixes, depèn de les teves prioritats. I en el pressupost és on es reflecteix les prioritats polítiques d'un consistori
i alhora pot servir per conèixer l'origen de la situació actual. De fet, el pressupost que ara té l'Ajuntament de Salt no el té perquè sí, el pressupost que té l'Ajuntament de Salt és un pressupost que ve o que neix arrel d'uns històrics. No estem on estem perquè sí, estem on estem perquè hi ha hagut uns anys que les inversions, la gestió dels recursos municipals han anat cap a un costat. Per tant, d'entrada hem de partir d'aquesta idea que és aquest document que recollirà tots els ingressos i totes les despeses, que amb les despeses jo explico què és el que vull fer i que per tant no és neutre, és absolutament polític. Bàsicament, una miqueta així ho havia comentat, és la programació i planificació dels ingressos i de les despeses, alhora que en aquest pressupost, en aquest document també s'han de recollir totes aquelles activitats que ocasionaran aquests ingressos i aquestes despeses. 23.000 euros que me vindran d'aquesta subvenció, 23.000 euros que els recolliré d'això o 40.000 que me'ls gastaré amb això altre. Llavors, aquest document té aquesta funció, no? Planificar totes aquestes despeses i aquests ingressos, doncs què és, què provocarà aquest ingrés, què provocarà aquesta despesa. Les fixa normativament, les despeses. El pressupost és normatiu. I llavors no podem fer el pressupost de la manera que ens doni la gana i no podem gastar com ens doni la gana. Un cop tenim un pressupost i està aprovat pel ple, és el que hem de fer. Les modificacions vindran a banda, però d'entrada és el document que ens ha de regir. I hi ha una altra cosa, i és que les controla les despeses. I ho veurem una miqueta amb els principis bàsics de que regeix un pressupost. D'entrada, bàsicament el pressupost es regeix pel principi d'universalitat. Ha de recollir tota la totalitat d'ingressos, despeses, de tot el que regirà aquest document. És un document en aquest sentit universal. Unitat, un sol pressupost per totes les empreses i entitats municipals. Tot el que reculli o ha de recollir tot, amb un sol pressupost. Tot el que entrarà, tot el que sortirà. No poden haver-hi pressupostos paral·lels. N'hi ha un, punto. I és aquell. Qualsevol modificació que es vulgui fer d'aquest pressupost, qualsevol modificació que es volgués fer, variacions de crèdits o de subvencions, ha de tornar a passar per ple. No ens podem inventar fer i desfer a libre albedrío. Un altre principi bàsic és el de la temporalitat, es limita a un any, un exercici econòmic d'un any, i l'altre que és important, és el de l'equilibri pressupostari. La suma d'ingressos ha de ser igual a la suma de les despeses. No podem tenir aquí milions de despeses si no tenim gaires ingressos. La cosa ha d'estar equilibrada. Tant ingresses, tant gastes. Llavors mirarem a veure si passa o no passa, o potser el que sortia avui del diari amb el de Blanes. Però bé, d'entrada, l'equilibri pressupostari ens vindria a dir això. Jo recapto X, gastaré X. No puc recaptar X i gastar ABC. No. Això s'ha de saber. Per què no funciona? Qui intervé a l'hora de l'elaboració d'un pressupost? A veure, l'alcalde és qui l'autoritza. L'alcalde és la persona que gestiona. Per sobre de tot, és la persona que gestionarà aquest pressupost. Com? Doncs, d'entrada, a finals de l'any natural, se suposa que ens hem de posar en contacte amb les àrees i tots els serveis de l'Ajuntament i formular una sèrie de previsions. Doncs jo a cultura necessito gastar-me tant, jo a ensenyament necessitaria tant, jo per serveis econòmics necessitaria tant, jo per gent gran necessitaria tant. Les àrees fan aquestes previsions. Intervenció és qui el gestiona, és qui vigila, és qui vetlla, és qui farà els informes a favor o en contra de que tota aquesta feina estigui ben feta. Llavors, la Comissió Especial de Comptes i el plenari han de ser els òrgans col·legiats que l'han d'aprovar. L'equip de govern el redactarà en funció d'aquestes previsions, el portarà en un plenari i és en el punt on estem ara. Ha anat a ple i ara aquest pressupost està a exposició pública per a veure si la ciutadania, li sembla, o les entitats o qui sigui, que pugui fer al·legacions, pugui portar les seves idees. Estem en aquest punt d'aprovació provisional per part del ple. Un cop s'ha aprovat, s'ha de fer una exposició pública, són 20 dies hàbils a partir de l'anunci en el butlletí oficial de la província,
això és el que marca la normativa. Si s'hi presenten al·legacions, doncs el ple les ha de resoldre i a partir d'aquí s'aprovarà o no definitivament. S'aprovarà definitivament, amb les al·legacions resoltes. I se suposa que hi hauria d'haver-hi un quart pas, que seria la publicació definitiva que copen el BOP abans de començar l'exercici pressupostari. A vegades es fa, a vegades no es fa, però teòricament els 4 passos a seguir haurien de ser aquests. Una aprovació provisional, una exposició pública, que és en el moment on estem ara, recollir totes les al·legacions i totes les aportacions que hagi pogut fer a la ciutadania, resoldre-les per ple i a partir d'aquí aprovació definitiva, publicació en el BOP i comencem un any fiscal a partir d'aquest pressupost. Quan arriba a final d'any hem de donar comptes. Jo havia planificat X, ha passat això, tenim tots aquests moviments que hi ha hagut, doncs es fan les comparatives entre la previsió d'ingressos i les despeses amb el que realment s'ha dut a terme. Clar, els ingressos, partim de la base que els ingressos són previsions d'ingressos. No sabem mai si realment recollirem tant d'impostos, tant de taxes, o si totes les subvencions arribaran, perquè potser ens diuen, i més ara, us donarem 40.000 euros amb aquesta subvenció i al final que n'arriben 10, perquè passen coses estranyes per aquí al mig. Per tant, partim d'aquesta idea que els ingressos sempre són previsions i les despeses, a final d'any, és realment el que t'has gastat i ja ho pots quantificar. S'ha d'enviar a la sindicatura de comptes i aquesta sindicatura de comptes efectua un doble control, per una banda el de gestió i per una banda el de legalitat. Gestió en tant que com a sindicatura de comptes el que fa és vetllar per veure si tot el procés aquest es podria fer millor i, evidentment, dintre de la legalitat. Sindicatura de comptes, si un pressupost o una execució de pressupost estigués mal gestionat, seria l'òrgan que et faria un informe dient tot això, aquest punt, aquest altre estan malament, hauríem de mirar millorar cap aquí, hauries de millorar cap allà, o això és il·legal, per tant s'ha de resoldre. Com s'alimenta un pressupost? Ingressos. Partim d'una idea, i és que el finançament d'un ajuntament és molt acotat per llei. L'Ajuntament, d'entrades, no podem començar a crear tributs. La normativa que regeix els pressupostos és una normativa bastant tancada i, per tant, hem de seguir els passos que ens marca la llei. Bàsicament, en el capítol d'ingressos, nosaltres ens referirem als capítols d'ingressos de l'Ajuntament de Salt. Hi ha algun altre capítol, però com que en el pressupost actual no surt, el deixem, en tot cas no donem més informació. D'entrada, el capítol 1, impostos. Impostos directes i obligatoris, aquells que a tots ens agrada. L'IBI, IAES, l'impost de circulació,